aquesta campanya, en aquestes eleccions, com l'alternativa, diuen els dos extrems. Per una banda, l'independentisme de Convergència i Unió, diuen, i per altra banda, també el centralisme del Partit Popular. En aquest sentit, el seu candidat, Pere Navarro, ha insistit en la importància de reformar la Constitució per avançar cap a un estat federal. En aquest escenari, ha dit Pere Navarro, l'encaix de Catalunya seria millor dins d'Espanya. Per altra banda, Pere Navarro també ha insistit en que el PSC no centrarà la seva campanya en el que és el debat sobiranista iniciat per Convergència i Unió, el que ha qualificat també com a cortina de fum. Ha dit Navarro que la seva prioritat serà aportar solucions als problemes que ha qualificat reals de la gent i per fer-ho, ha dit, doncs, proposarà, oferirà propostes encarades sobretot en les polítiques socials i en la reactivació de l'economia. Gràcies, Gemma Esteve. Ara és el moment, com dèiem, de seguir amb els punts d'aquest tret de sortida de la campanya electoral. Convergència i Unió arrenca aquestes dues intenses, dèiem, setmanes de campanya a Montjuïc. Allà hi ha Eliana Viera, ara sí, ja amb el contingut d'Artur Mas. Hola, bona nit. Doncs Artur Mas ha fet una crida a la mobilització, ha demanat el vot prestats a aquells militants, a aquelles persones que no han votat mai a la Federació Nacionalista, perquè recorda que estem vivint un moment excepcional i per això recorda que calen unes majories excepcionals davant d'un estat que diu ha fallat i que actua, diu el president Artur Mas, sense miraments envers Catalunya. Diu el president que el futur l'han de decidir els catalans en aquesta consulta a favor de l'estat propi i que el futur de Catalunya no es decidirà pas ni des de les Corts Espanyoles ni tampoc des de cap tribunal de Madrid. En aquest sentit, també el secretari general Josep Antoni Duran i Lleida ha acusat el govern de miopia política i d'al·lèrgia a la democràcia per voler oposar-se a aquesta consulta. I anem ara a punt final, en principi, d'aquesta ronda, però tot i així, algunes dificultats que hem tingut en aquestes connexions ens faran retornar algunes de les seus d'algun dels punts de partida d'aquesta campanya electoral. Anem ara a l'Hotel Catalònia, a la plaça d'Espanya de Barcelona. Allà, el cap de llista de Ciutadans, Albert Rivera, ha reunit a militants i a seguidors en l'inici de campanya. Marta Sánchez tenia aquest punt. Ara... Anem, Marta Sánchez, endavant. Hola, bona nit. Doncs sí, coincidint amb la commemoració de la caiguda del mur de Berlín, Ciutadans ha tirat a terra simbòlicament una paret per rebutjar la creació de fronteres, diuen, tant a Catalunya, tant a Espanya, com també a Europa. Es presenten com els defensors de la unitat d'Espanya i la Constitució i també han demanat tirar a terra el mur de la partitocràcia en el que asseguren estan instal·lats el PP i el PSOE. Esquerra Republicana de Catalunya ha estat avui iniciant també aquesta campanya electoral. Anna Forment, tenim ja les primeres paraules, imagino, del candidat, el número 1 a la presidència, candidat a la presidència de la Generalitat, Oriol Junqueras. Anna Forment, com vulguis. Doncs en aquests moments està acabant el seu discurs el candidat d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras. Ha fet un discurs molt marcat per les polítiques d'esquerres i on reivindiquen també, evidentment, la independència, que és l'objectiu principal d'aquest partit. Això sí, diuen que no es pot construir un nou estat, un nou país dins d'Europa, si no es fa des d'una perspectiva d'esquerres, precisament. Han defensat que cal redistribuir millor la renda de Catalunya i proposen nous impostos a la banca i impostos a les transaccions financeres. Solidaritat Catalana per la Independència ha ofert el seu míting de campanya al centre de Barcelona. El candidat a la presidència d'aquesta formació, Alfons López Tena, ha explicat ja aquests eixos principals i Judit Huerta els ha recollit. Endavant, Judit. Bona nit. Doncs l'eix de la programa de solidaritat catalana és aconseguir la independència per l'any 2014. Demana que es facin fora ambigüitats i diuen que si finalment el referèndum no és possible, que sigui el propi Parlament de Catalunya el que declari la independència. Convergència i Unió arrenca aquestes dues setmanes de campanya a Montjuïc. A Eliana Viera, repassarem ara el més important del contingut d'Artur Mas. Endavant, Eliana. Sí, doncs tenim amb nosaltres la número 2 de la Federació Nacionalista i vicepresidenta del govern, Joana Ortega. Bona nit. Hola, bona nit. Durant tota aquesta intensa precampanya s'han fet un fart d'explicar el perquè d'aquest estat propi, les necessitats d'aquest estat propi. Creu que durant aquesta campanya és possible que s'entengui a la resta de l'estat el perquè Catalunya necessita aquest estatus diferent?
Jo crec que hem posat prou indicadors i prou raons sobre la taula perquè això es pugui entendre. No obstant, nosaltres farem una campanya el més pedagògica possible per tal de fer entendre aquesta necessitat d'unes estructures d'estat que ens permetin ser un instrument per realment millorar la qualitat de vida dels ciutadans de Catalunya. Tenim prou recursos com per tenir un estat del benestar molt millor que el que tenim i hem de posar sobre la taula tots aquells elements que realment ens puguin ajudar a reactivar l'economia, a garantir en definitiva el nostre estat de benestar. Convergència i Unió, el president Mas ho acaba de fer, ha demanat una àmplia majoria en aquestes eleccions del 25 de novembre. El CEU avui els donava una majoria absoluta d'entre 69 i 71 diputats. Com creu, quin seria l'efecte que podria tenir aquesta enquesta entre l'electorat? Bé, les enquestes recullen tendències. Nosaltres sempre diem que l'entensa, la veritable enquesta és la del dia 25. Nosaltres reivindiquem aquesta àmplia majoria, aquest ampli seguiment del poble català, perquè realment aquest és un projecte de país i quan més majoritari sigui el recolzament cap a Convergència i Unió, cap al president Mas, menys obstacles ens trobarem en el camí d'aquest procés. Per tant, en aquest sentit reclamem aquesta àmplia majoria de totes aquelles persones que estan a favor del projecte i, per tant, veuen en la possibilitat del president Mas de liderar-ho realment que sigui viable i que sigui un procés que pugui saltar totes les obstacles que se'ns posaran pel davant. Moltes gràcies, vicepresidenta. Bona campanya. Moltes gràcies, molt amables. Ens quedem amb les paraules de Joana Ortega, tot recollint el que ha estat el discurs del president Artur Mas i candidat a la reelecció, en el que assegurava precisament això, que cal una majoria excepcional en aquests moments excepcionals, donat que diu l'Estat ha fallat a Catalunya. Si hem arribat aquí, en aquestes eleccions, jo us diria que és bàsicament per tres motius. Un, s'ha dit, l'Estat ha fallat. La reunió que hi va haver a Madrid i les reunions anteriors per intentar avançar en el tema del pacte fiscal varen fracassar. Hi va haver un cop de porta total, amb una acció un cop més de miopia política total per part dels governants espanyols. I no és la primera acció de gran miopia política que ha fet l'Estat respecte a Catalunya. El segon motiu, no ens enganyem, va ser la manifestació massiva i pacífica i de molt bon tarannà de l'11 de setembre. Aquesta va ser una gran manifestació i quan tantes persones algunes vegades es pregunten quan anem amb una manifestació tan multitudinària després no passa res. Doncs, amigues i amics, sí que passa. Aquesta vegada la gent que hi havia al carrer de la capital de Catalunya van canviar el curs de la història d'aquest país. Van canviar el curs de la història d'aquest país. Les paraules d'Artur Mas, el candidat per Convergència i Unió. Ara tenim a punt ja la resta de connexions. Us demanem disculpes perquè la falta de so ens ha impedit comunicar-nos de manera directa amb els nostres enviats a les seus. Val la pena, per la importància d'aquests comicis, que repassem els punts de partida d'aquesta campanya electoral. El PSC l'ha començat a un sopar a Terrassa, que és la seu del candidat a la presidència pels socialistes catalans. I ja hem escoltat Gemma Esteve i tenim ara mateix en directe amb tu a Pere Navarro, candidat pels socialistes catalans. Doncs sí, acaba de finalitzar aquest acte d'inici de campanya del PSC i amb nosaltres està el seu candidat, Pere Navarro. Senyor Navarro, bona nit. Hola, molt bona nit. Primer de tot, li volíem preguntar com encara el PSC, com encara vostè, aquesta campanya, aquestes pròximes eleccions, tenint en compte doncs, aquestes enquestes que li auguren doncs, uns resultats no massa positius. Doncs ho encarem. És evident que tenim una dificultat per les enquestes, però també ens diuen les enquestes que hi ha moltes persones que encara no han decidit el seu vot. I per tant, nosaltres el que volem és que aquesta campanya sigui molt transparent, molt clara, que tots els partits polítics diguin la veritat. Nosaltres ho pensem dir, nosaltres pensem anar amb el projecte federal, defensem una relació de Catalunya amb la resta d'Espanya en millors condicions que la que tenim ara, en contraposició a aquells que defensen una independència, un trencament que no sabem ni com ni quan s'hi arriba, ni de quina manera, o aquells que defensen en el Partit Popular una recentralització de l'Estat espanyol. Per tant, política federal i, per tant, també polítiques econòmiques i socials que fan molta falta avui amb la situació que hi ha. Abans comentava que la intenció del PSC no era concretament centrar la campanya entorn a aquest debat sobiranista que inicia Convergència i Unió.
Sí, efectivament, nosaltres veiem aquest debat com una cortina de fum. És veritat que hem de parlar de quin encaix ha de tenir Catalunya a Espanya, de quina relació han de tenir Catalunya a la resta d'Espanya, però és veritat que amb una Catalunya que té 840.000 aturats, amb una Catalunya que més de la meitat dels joves estan a l'atur, amb una Catalunya que té una quarta part de la població en risc d'exclusió social, hem de parlar de moltes altres coses. I per tant, hem de parlar d'impostos, els que tenen més han de pagar més, hem de pagar de reactivació econòmica, de veure com ajudem els empresaris perquè creïn ocupació, hem de parlar d'educació, hem de parlar de sanitat. De manera molt breu, de quina manera creu que podria motivar aquell electorat progressista d'esquerres que encara està indecis de cara a aquestes eleccions? Doncs dir-li que ara és el moment, o ara o mai, ara és el moment d'establir aquest compromís amb un futur de Catalunya que ha de ser millor que el present que avui tenim i cap a un futur que no sabem cap on ens porta. Tenim un president que està en un estat messiànic i nosaltres el que volem és que Catalunya avanci, que Catalunya progressi amb la resta d'Espanya i amb tota Europa. Doncs molt bé, senyor Navarro, gràcies per ser amb nosaltres. Això és tot des d'aquí, des de l'inici de campanya del PSC. Gràcies, Gemma. La candidata del Partit Popular a Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, s'ha rodejat de militants i de simpatitzants a un hotel de Castelldefels per obrir la campanya. Allà, Isabel Ojeda ja ha recollit el més destacat de la intervenció de la dirigent popular. Bona nit, Isabel. Doncs sí, el Partit Popular Català ha celebrat la tradicional enganxada de cartells aquí a Castelldefels, on la seva candidata, Alicia Sánchez Camacho, ha apostat per la unitat de tots els catalans i els espanyols i ha dit que el seu partit és el qui aposti pel seu partit, aposta pel vot útil perquè s'allunya de la confrontació i del separatisme. També ha assegurat que el Partit Popular és l'únic partit tan fort com per sortir d'aquesta crisi econòmica i que la independència no és la solució. Tornem ara a la seu d'Iniciativa per Catalunya Verds, en Esquerra Unida i Alternativa, que han escollit, com dèiem abans, un centre d'innovació tecnològica per a les empreses a Cornellà, per fer sentir les primeres idees en campanya del seu candidat Joan Herrera. A Cornellà hi ha la Sandra Morales. Què ha dit el candidat ecosocialista, Sandra? Doncs tot el discurs, de fet, tot l'acte d'inici de campanya ha estat molt marcat pel record als aturats, a les dones, als estudiants, els que diuen més pateixen la crisi econòmica i les polítiques de retallades. Per això es presenten com a alternativa, com l'única alternativa a aquestes polítiques de retallades i d'austeritat. I diuen els indecisos que han d'atrevir-se a fer una aposta excepcional per Iniciativa Esquerra Unida, perquè ells defensen el dret a decidir, sí, però diuen també els drets socials. Això ho recullen en el seu eslògan, com us dèiem abans, amunt i tant que podem. Ara sí que tindrem segurament a punt la intervenció d'Alicia Sánchez Camacho. Per tant, Isabel Ojeda, des del Partit Popular a Castelldefels, endavant. Doncs sí, ens acompanya aquí a Castelldefels la candidata del Partit Popular de Catalunya, Alicia Sánchez Camacho. Bona nit, expliqui'ns una mica quins són els punts claus del Partit Popular de Catalunya en aquesta campanya electoral. Els punts claus d'aquesta campanya electoral, que serà històrica i que ens portarà el 25 de novembre a decidir el futur dels nostres fills i de les pròximes generacions, són dos. El Partit Popular Català és l'únic que diu clar no a la independència, sí a la unitat de tots els catalans, a la unitat de tot Espanya, i ho fa des de la força d'un partit de govern, d'un partit majoritari, que és el que de veritat, des de la llei i també explicant les conseqüències d'una Catalunya independentista, vol aportar solucions, vol aportar certeses i tranquil·litat als catalans, perquè serà aquest partit i aquest vot útil, quan votin el Partit Popular, el que solucionarà els problemes per als desajustos que en aquests moments existeixin, i sobretot és el partit reformista que davant d'aquest debat sobiranista porta propostes econòmiques, laborals i socials per sortir de la crisi, que és el veritable problema dels catalans. Gràcies, Alicia. Aquestes eren les paraules de la candidata del Partit Popular Català aquí a Castelldefels. A todas esas personas, a todos esos catalanes que no han votado al Partido Popular, que han votado a Convergència i Unió o que han votado al Partido Socialista, que ahora conviene el Partido Popular, que ahora es más necesario que nunca el único partido fuerte en toda España que defiende que Cataluña es España y que lo hace sin complejos y con mucha fuerza. Ese es nuestro voto y ese es nuestro partido. Anem ara al centre de Barcelona, on Judit Huerta ja té preparada la intervenció, l'entrevista amb el candidat a la presidència de la Generalitat per Solidaritat, Alfons López Tenas. Endavant, Judit. La sorpresa d'aquestes eleccions. Perquè
Doncs sí, estem aquí amb el candidat de Solidaritat Catalana i el lema, senyor López Tena, és garantia d'independència. Què els diferencia d'altres partits que també la demanin? Que Convergència i Unió no proposa ni demana la independència, sinó no se sap ben bé què és el que demana. Proposa unes ambigüetats que al capdavall poden acabar intentant un nou acord amb Espanya que s'ha revelat que va al fracàs. I per part d'Esquerra Republicana, que a campanya diu una cosa però després fa una altra, fa presidenta Montilla o dona suport al pacte fiscal en Espanya. Nosaltres som garantia d'independència, sabem com fer la independència i no tenim cap altre objectiu per Catalunya que aconseguir la independència com a màxim l'any 2014. Doncs senyor López Tena, moltes gràcies. Gràcies a vostès, bona nit. Bona nit. És una qüestió clau. Esquerra Republicana de Catalunya, ho dèiem abans, engega la campanya al Baix Llobregat des del poliesportiu de Sant Vicenç dels Horts. Anna Forment ha seguit la intervenció i té ja al seu costat Oriol Junqueras, el candidat per aquesta formació. Endavant, Anna. Doncs així és, tenim el candidat d'Esquerra Republicana, el senyor Oriol Junqueras. Senyor Junqueras, aquestes eleccions són molt importants per vostè, és veritat. A més, diuen que volen passar a ser la segona força política, actualment són la cinquena força al Parlament. Aquestes eleccions, sobretot, són importants pels ciutadans de Catalunya, que s'hi juguen molt, que es juguen el futur econòmic del nostre país en un moment molt difícil, que ens hi juguem molt perquè volem tenir totes les eines que tenen els estats per ajudar la nostra gent, i és evident que en aquest context Esquerra Republicana vol fer el millor resultat possible. Tant de bo siguem segona força, tant de bo siguem decisius per ajudar el nostre país i a la nostra gent. Moltíssimes gràcies, senyor Junqueras, i sort. Anem ara al punt final de la ronda de partits, a l'Hotel Catalònia, a la plaça d'Espanya de Barcelona. Allà, el cap de llista de Ciutadans, Albert Rivera, ha reunit militants i seguidors de l'inici d'aquesta campanya, i ara és amb ell Marta Sánchez. Bona nit, Marta. Bona nit, sí, tenim amb nosaltres el líder de Ciutadans, que avui ha demanat tirar a terra els murs. Quin és l'objectiu de Ciutadans per aquesta campanya? Doncs primer tirar el mur de la partitocràcia, dels partits polítics que no estan al servei de la ciutadania. Necessitem uns partits al servei de la ciutadania i cal canviar moltes coses, llei electoral, sistema de partits, però a més, alguns volen construir murs entre ciutadans espanyols i dintre la Unió Europea. Per tant, el principal objectiu també és evitar que guanyi Artur Mas amb una majoria absoluta i sumar forces amb aquelles forces que vulguin la Unió com Ciutadans, liderar-ho i ser una veu lliure sense hipoteques, a diferència del Partit Popular o el Partit Socialista. Moltes gràcies i molta sort. Gràcies. Gràcies, Marta. Ens queda encara la iniciativa per Catalunya, punt per arrencar aquesta campanya electoral. I amb nosaltres ja té a punt l'última connexió d'aquest programa, Sandra Morales. Endavant, Sandra. Hola, bona nit. Esperàvem tenir el candidat amb nosaltres. Està molt ocupat aquesta nit atenent a tots els mitjans de comunicació. Ha tingut un discurs llarg aquí a l'inici de campanya i ha reiterat la idea del seu eslògan, aquest que dèiem, i tant si podem, perquè Iniciativa per Catalunya defensa el dret a decidir, però alhora també les polítiques socials com a oposició a les polítiques d'austeritat. Un record molt especial ha tingut durant tot aquest acte d'inici de campanya cap als aturats, els estudiants, les dones que pateixen expressament la crisi econòmica i les retallades, diuen que està fent el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat. I Joan Herrera demana a tots els indecisos, els que encara no han decidit el seu vot, doncs, que s'atreveixin i que apostin de forma excepcional, si cal, també per a Esquerra Unida i Alternativa, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa. Vamos a intentar que mucha gente indecisa opte por una opción de izquierdas que planta cara, que ha hecho oposición, pero que quiere construir una alternativa. Y como muchas veces hemos sido la segunda opción de muchos y muchas veces no se han decidido, vamos a intentar conseguir que esta vez se decidan. I fins aquí aquest programa especial dels serveis informatius de Televisió Espanyola de Catalunya, seguint en directe els moments inicials de la campanya electoral al Parlament de Catalunya. Uns comicis que per aquest intens debat sobiranista i la difícil conjuntura econòmica del país han aixecat un interès especial. S'obren ara 15 dies de campanya, de debat d'idees i de joc democràtic. En definitiva, els diferents canals de Ràdio Televisió Espanyola seguiran aquesta campanya al minut. Gràcies, com sempre, per seguir-nos. Bona nit. Crec que no hi ha opinió vàlida si no està fonamentada en la informació. La feina que faig la faig sempre com
un plaer, no? Un plaer personal. Es pot operar tot menys el concepte propi de la imatge que està aquí. Me'n vaig adonar, si no era feliç, és que la meva feina no ho era tot. Aquesta setmana parlem amb qui durant 18 anys ha estat el ballarí principal de l'American Ballet, una de les companyies de dansa clàssica més importants del món. Ha deixat Nova York i s'ha instal·lat a Barcelona per crear la seva pròpia companyia i amb un objectiu i un repte en ment, posar la dansa clàssica en aquest país al nivell que es mereix. Aquest divendres, a Gent de Paraula, el ballarí Ángel Corella. El debat a Televisió Espanyola Catalunya. Els dimecres a mitjanit és temps per la reflexió, l'anàlisi i l'opinió amb analistes i experts. L'actualitat política, econòmica i social amb la veu dels seus protagonistes. El debat de la U, cada dimecres amb Cristina Puig. Dijous a 8:45 del vespre, a la 2. El 12 de octubre de 1912, el Hotel Palace abría sus puertas con una fiesta por todo lo alto a la que asistieron 4.000 personas. El rey Alfonso XIII fue el instigador. Tenía claro que además del Ritz, Madrid debía tener otro hotel de relumbrón. El lugar elegido para su ubicación fue la gran mansión de los Lerma Medinaceli, situada frente al Congreso de los Diputados y a solo unos metros del Parque del Retiro y del Paseo del Prado. Durante estos 100 años, el Palace ha logrado formar parte de la historia capitalina. Zoom Tendencias radiografía el pasado y el presente de este alojamiento mítico que avanza al ritmo de los nuevos tiempos. Hemos visto un cambio radical de la clientela porque van cambiando. Tenemos los mercados emergentes, que puede ser el mercado ruso, el japonés, el chino, el árabe, los países del este. Y obviamente pues eso necesita muchas también prácticas por parte de nuestros empleados. Empleados con formación, con idiomas, con maneras de cómo tratar al cliente y al mismo cliente internacional le damos la comida que él quiera, que sea en el desayuno, un festival gastronómico, en lo cual invitamos cocineros de diferentes países del mundo. Esa es un poco nuestra apuesta para el futuro. Lo que son las cosas. El hotel fue construido por un magnate belga, Georges Marquet, y su actual responsable también es de Bélgica. Marc Lanois pilota el histórico hotel desde hace más de 6 años. Su día a día transcurre en este despacho impoluto situado en la parte alta de este alojamiento de lujo. Dice que ahora es el momento de abrir horizontes y no de enquistarse. Pues el Palace es una institución, para mí es una burbuja de emociones, es una ciudad, ahí pasan miles de cosas, la gente lo respeta, yo lo respeto porque, bueno, el Palace es el Palace. En los años 50, tras servir durante la Segunda Guerra Mundial de hospital, el hotel revive su esplendor gracias a la llegada de las estrellas norteamericanas. Muchas de ellas han escrito la historia con mayúsculas del Palace. A las puertas del hotel quedamos con Alarico, fue el barman de su mítico bar hasta hace 14 años. En los años 50, con la pobreza que había y poder trabajar en este hotel de lujo y glamour, viendo a todos los personajes que pasaban por este hotel y además expectantes de poder verlo, se puede decir, por ejemplo, como Ava Gardner, que era una belleza impresionante y además guapísima. Salvador Dalí fue uno de los clientes más rutilantes, además de fiel. Esta habitación, ahora remodelada, era una de sus preferidas. Estamos en la habitación donde se alojaba Salvador Dalí y su esposa Gala. Y una de las locuras que tenía el genio era pintar las paredes. Una de ellas la pintó y la camarera la borró para tristeza del Hotel Palace. Un día le subí una pantera que había en Loewe de Escayola, que quería tenerla, y cuando se la subí le dije, ¿por qué no me hace usted, don Salvador, un dibujo? Y me hizo este dibujo.
Le pedimos que por un momento rememore viejos tiempos y nos prepare un gin fizz, el cóctel preferido por muchas de las estrellas de Hollywood. Para mí, las tres mujeres más impactantes fueron Sofía Loren, Ava Gardner y Gina Lollobrigida. Guapísimas. Y también tengo una anécdota de Orson Welles, que en el bar no se podía estar sin corbata y él apareció sin corbata, le ofrecí una y se enfadó conmigo y al final reconoció que yo estaba trabajando y se la puso. Y tengo que nombrar a don Severo Ochoa, que no admitía que nadie le hiciera un cóctel dry martini si no fuera en el bar del Palace. Ahí está. Su proximidad al Congreso de los Diputados hace que en 1981, durante el intento de golpe de Estado, el Palace se convierta en el cuartel general. Un año después, el Partido Socialista ganaba por goleada las elecciones y lo celebraba en el hall del hotel. Sin duda, el Palace ha vivido muchos momentos excepcionales. El mejor momento que recuerdo fue durante la boda de Su Majestad el Príncipe Felipe. Entonces, el Hotel Palace se convirtió en una pasarela, porque todas las casas reales fueron las que vinieron aquí a hospedarse y fue realmente bonito. El peor, pues digamos el 23F, porque fue un momento de intranquilidad en el que nadie sabía lo que ocurría y realmente fue unos días difíciles. ¿Qué tal? Buenos días. ¿Qué tal? Buenos días. ¿Dónde están las tiendas de lujo en Madrid? Sí, ahora mismo lo indico. Las tiendas de lujo en Madrid se encuentran en la calle Ortega y Gasset. Ernesto Pastor empezó a trabajar en 1979 como botones. Dice que las últimas décadas han sido de vértigo, que poco tienen que ver los huéspedes de ahora con los de antes y que sin duda los países de origen marcan la diferencia. Quizás los japoneses sean los más formales, los rusos y los árabes sean los más serios, digamos, los europeos sean los que mejor guardan las formas y los más atrevidos pueden ser los norteamericanos, etc. La construcción del hotel la ejecutó el arquitecto catalán Eduard Ferrés y duró 18 meses, un tiempo récord para la época. Uno de sus símbolos es la cúpula de vidrieras hecha en Biarritz que cubre la rotonda rodeada de columnas. Este espacio que propicia los encuentros y al que muchos acuden a comer o tan solo a tomar un café, se concibió como jardín de invierno. La celebración del centenario ha hecho que tapicerías, muebles y en especial la alfombra muden la piel. El hotel ha confiado el cambio a Diego Gronda, un arquitecto de prestigio internacional que tenía muy claro que la naturaleza debía estar muy presente. Y nuestra primera idea fue esta alfombra, una alfombra contemporánea inspirada profundamente en la estructura de la cúpula y algunos de sus elementos, pero no de una manera literal, sino de una manera más abstracta, y cómo distintos elementos de esta cúpula se representan, ya sea en tapizados contemporáneos, en sillas existentes, en la tonalidad de los colores, usamos mucho el verde por la vegetación, y llegar a los últimos detalles, cómo creamos mesas contemporáneas con un cristal negro que empieza a reflejar ese infinito tan mágico del cielo. El Palace tiene alrededor de 400 empleados, cerca de uno por habitación. Isabel Martos ha sido una de ellas hasta hace solo unos meses. Entró a trabajar con 19 años, primero en la Casa Cuna y luego como maestra lencera. Que a conserjes y a camareros los uniformes les encajaran como un guante era su obsesión. Arreglarle los uniformes para que fuesen bien puestos, bien encajados los uniformes. Entonces a mí me gustaba que todos fuesen muy bien. Yo siempre le daba el toque final porque era lo que a mí me gustaba y ellos encantadísimos. La nota exótica y más actual la pone este restaurante situado en el interior del hotel. Su impulsor es el ingeniero de telecomunicaciones Roger Shen. El pilar de los fogones es cocina china de altos vuelos. Ahora aspira a la estrella Michelin. Aquí solamente utilizamos la mejor materia prima que existe aquí en Madrid. Los mariscos, por ejemplo, el bogavante, que son directamente traídos de Galicia. Y luego el pescado, por ejemplo, que es salvaje, lubina salvaje, de un tamaño bastante importante. Y solo utilizamos lo que es el filete, el mejor trozo
el pez, ¿no? Y luego el codorniz, que tampoco es un plato muy frecuente, no utiliza mucha gente porque no sabe ejecutar, cómo trabajar, tal. Es un codorniz del campo, también marinado en salsa de chile, ¿eh? Y luego tenemos aquí un arroz, pero solamente utilizamos arroz perfumado, arroz de Tailandia. Sedas, muebles historiados, papeles pintados son los materiales que dan lustre a este espacio que atrae a muchas caras conocidas.